La nanoencapsulació és el procés pel qual es captura un material a dins d'un altre, a mode de recobriment. En la seva forma més simple, una microcàpsula és una esfera amb una closca uniforme al voltant d'ella. Degut a que no teníem els suficients materials per fer la pràctica en nano, la vam fer en tamany macro. Les macrocàpsules que vam fer van ser de Coca-Cola i iogurt i posteriorment vam repetir l'experiment a les nostres cases. Segons el tamany de la càpsula era més estable o menys, fent així que a les grans els hi costés més mantenir-se en un estat esfèric sense trencar-se. Després de fer tots els processos necessaris per fer la macroencapsulació, vam apuntar al desenvolupament de la pràctica per, com ja hem dit, repetir-la a casa. Per preparar-la s'ha de fer el següent procediment. Es preparen dues dissolucions per separat. A la primera es dissol l'alginat de sodi amb la Coca-Cola i a la segona el clorur de calci amb l'aigua. Amb la xeringa s'afegeix la dissolució de Coca-Cola i alginat sobre la dissolució de clorur de calci i aigua gota a gota. A mesura que s'afegeixen les gotes es produeix l'esferificació. Es filtren i es netegen les esferes obtingudes. Actualment, on més s'utilitza és en la cuina, on es fa servir la macroencapsulació en el procés d'esferificació. Podem trobar la nanoencapsulació en altres àmbits, com per exemple en la medicina, el transport d'antibiòtics utilitzant liposomes encapsulats. La cosmètica és un altre àmbit on s'utilitza aquesta pràctica, en les perles de maquillatge com a base. Alguns ambientadors consten de càpsules esfèriques que contenen la substància aromàtica.